un dels punts importants és que s'atorga a cada port la figura del plan d'usos i gestió, perquè abans era obligatori que cada pla tingués el seu pla director en els 41 ports de les Illes Balears. Això, des de l'any que se va aprovar la llei, fins ara no s'ha aprovat cap pla director de cap port, per tant s'ha demostrat que era inviable, i això ha donat lloc també a una falta de planificació, i s'ha substituït el que existeixi un pla general de ports, que serà el que realment doni sentit i planifiqui tots aquells aspectes que puguin apostar per aquesta qualitat, aquesta competitivitat i aquesta planificació que hem comentat. Però, i per tant, se substitueixen els 41 per un pla general de ports que després a nivell insular també té les seves característiques cada un d'ells.